que la legitimitat, el president Puigdemont la té tota per poder ser investit president de la Generalitat, és evident, perquè té majoria parlamentària que l'investiria. I ell és diputat, i en la mesura en què és diputat, doncs hauria de poder ser elegit. Això és d'una evidència total, no? Ara, a vegades, la legitimitat no s'acaba imposant en el curt termini. De coses injustes a la vida, n'hi ha moltes. I ara estem en una situació totalment injusta. Una persona que té dret a ser investit no se'l deixa. I això és absolutament criticable. I s'ha de combatre, però s'ha de combatre amb la força que tenim. I tothom sap que en aquest moment, doncs, bé, investir el president Puigdemont en el Parlament de Catalunya, en aquest moment, doncs, el que comportaria és obrir més processos penals contra més persones. I el que s'ha de valorar, si això en aquest moment val la pena, després de tenir tanta gent ja fora del país o a la presó o en processos per la via penal, o no cal, i ara cal rearmar les nostres forces i a partir d'aquí tornar a plantar cara, però sobretot doncs, tirar endavant, que no és incompatible. És a dir, en el moment en què hi hagués un govern a Catalunya i un president, això no és incompatible amb seguir reclamant tota la legitimitat i seguir lluitant per tota la justícia que nosaltres hem de tenir. Al revés, jo crec que precisament un govern a Catalunya pot ajudar en aquest moment, com un element més, a reclamar aquesta justícia, aquestes legitimitats, que en el seu moment, si fem les coses bé, doncs es decantaran a favor nostre.